El Club Futbol Sala Monís 99 va guanyar amb dificultats per 8-7 al Sant Sadurní. El protagonista del partit va ser Dani Ramos, jugador del Molins que va fer 5 gols. El primer dels gols de Ramos va ser l'1-0 a favor dels locals. Poc li va durar l'alegria als molinencs. Un minut després, Àngel Duran empatava. Immediatament després d'empatar per primera vegada, el Sant Sadurní es posava per endavant gràcies a Martí Mitjans. Així seria el partit, un teva a meva farcit de gols. Sergi Areny tornaria a empatar el maig. El 3-2 arribava de doble penal després d'un gran xut de Dani Ramos. Així s'arribava a la mitja part. La segona no seria pas més tranquil·la. El Molins colpejava primer. Com no, gol de Dani Ramos. Aprofitant un servei d'out, Xavier Castellet anotava el 4-3. Sánchez Ajo tornava a posar distància aprofitant una passada a l'espai. Ramon Correa, amb una extraordinària vaselina, feia el 6-3. Semblava que el partit estava sentenciat, però la truita encara donaria moltes voltes. Sol al segon pal, Jonathan López va escurçar distàncies. Juan Juárez posava el seu equip a només un gol del Molins. Amb superioritat numèrica, Dani Ramos va fer un autèntic golaç. El Sant Sadurní, però, no havia dit encara la seva última paraula. I és que els visitants, en un 3 i no res, van empatar el partit. Ho van fer gràcies a dos gols, gairebé consecutius, d'Eric Cano. La situació era tensa a la sínia. Després d'anar gairebé tot el partit per endavant, es podia veure un empat a l'electrònic. Jorge Rubio va apostar per jugar de 5 i aquesta vegada va sortir bé. Qui si no, Dani Ramos, va engaltar una gran canonada amb la seva cama esquerra per posar el definitiu 8-7 i donar els 3 punts al Club Futbol Sala Molins 99. Patim molt i amb un pal just abans d'acabar, el Molins va aconseguir retrobar-se amb la victòria. Doncs després d'aquesta victòria agònica contra el Sant Sadurní, saludem a l'estrella del partit d'avui, en Dani Ramos. Dani, bona tarda. Hola, buenas tardes. 5 gols, recordes algun partit en el qual hagis pogut marcar aquesta quantitat de gols? 5 no, 4 sí, però 5 de verdad que no, es la primera vez. Quin partit va ser aquell de 4 gols? Fue con el año pasado contra el Gavà. És a dir, ja va ser d'amateur? Sí, sí, ja va ser d'amateur, sí. A quin equip jugaves l'any passat? Estava en el Castellbisbal. Castellbisbal. Ha desaparecido y me llamó Jorge para integrarme aquí con la plantilla esta estupenda que hay aquí. Y nada, lo que pasa es que sufrimos demasiado. Patiu más, ahora parlarem del patiment, però centrant-nos una miqueta en tu. 5 gols en aquest partit, un inici de temporada bo. Ostres, sembla que portis tota la vida jugant en aquest equip. Bueno, es no solo gracias a mí, ¿sabes? Gracias a los compañeros que tengo que me han dado las facilidades para poder meterla. Si no, sin ellos no marcaríamos goles ninguno. Parlem del partit d'avui. En algunes fases de la primera part semblava que podíeu trencar, però sempre us acabaven empatant o s'acabaven quedant a un gol. Ha costat molt, eh? Sí, es un aspecto que siempre nos lo dice Jorge los entrenos, que cuando tenemos que matar el partido es cuando lo tenemos que matar. Pero siempre un rechace, un caño, un rebote, siempre nos complicamos la vida, pero bueno. Ahí está el espíritu del equipo, nunca ha bajado los brazos y hemos hecho un partido yo creo que merecida la victoria, creo yo. L'any passat l'equip venia de guanyar els partits amb certa comoditat, aquest any sembla que tercera nacional, això no pot passar, eh? S'has patit sempre. Bueno, es lo que comentaba Jorge, que el año en el descanso, que el año pasado ganaban. Si no metían la primera ocasión, metían la segunda y la tercera y en este no se puede tener regalos como hemos tenido un saque de banda, segundo palo, o porque ocasiones me parece hemos tenido 20 ocasiones o por ahí, así que, pero bueno, merecía victoria creo yo, ¿no? Sí. ¿Qué mejorarías al equipo? ¿Qué mejoraría? Mejoraría la defensa un poco, pero es que no se puede mejorar nada porque hemos trabajado muy bien, lo que pasa es que la suerte, los rebotes y la gente, o sea, es un poco, cuando tenemos que matar el partido, lo que te he dicho antes, matar el partido y el equipo aquí en Nacional se acaba viniendo arriba y no le puedes dar regalos. D'acord, Dani, doncs enhorabona per la victòria i també per la teva actuació. Muchas gracias, a ti.